La Universitat Jaume I de Castelló va encetar el curs 2017-2018 amb prop de 14.000 estudiantes i estudiants matriculats en estudis oficials. D'aquest, 1 de cada 3 procedia de fora de la província de Castelló. Amb 32 estudis de grau, 44 màsters oficials i 20 programes de doctorat, la Universitat Jaume I va començar la implantació del doble grau en Administració d'Empreses i Dret i del nou programa de doctorat interuniversitari en Disseny, Gestió i Avaluació de Polítiques Públiques de Benestar Social. La matrícula del curs 2017-2018 es va completar amb prop de 450 estudiants de postgrau propi i més de 1.000 alumnes de formació continuada, així com centres assistents als cursos d'estiu i 998 alumnes de la Universitat per a Majors. Cal destacar el compromís formatiu per promoure el coneixement de llengües. El curs passat, l'UGI va impartir 83 cursos d'idiomes i va facilitar l'obtenció dels certificats d'acreditació amb la 8a convocatòria de les proves. També s'ha treballat en el foment de l'ús del valencià en els diversos àmbits de la universitat. La Universitat Jaume I està compromesa amb el seu estudiantat i per això va desenvolupar una intensa activitat d'orientació universitària, entre la qual destaquen les jornades de portes obertes, el programa de lligues de debat UGI i el programa d'acció tutorial en tots els seus graus. Especialment importants van ser les accions per a promoure el talent i l'alt rendiment acadèmic, com són les Olimpíades, les colònies a l'UGI i el programa Pràctica a l'UGI, on van participar més de 2.000 estudiants de secundària. La Universitat Jaume I treballa per incentivar la millor integració dels seus titulats en el mercat laboral i per això va desenvolupar una important tasca de formació per a l'ocupació, amb un nou certificat de competències transversals en ocupabilitat. Juntament amb la docència, la recerca i la transferència de coneixement representen la segona gran funció de l'UGI, que va dur a terme una intensa activitat en aquest camp. L'UGI va realitzar activitats de recerca i desenvolupament tecnològic per valor de més de 9 milions d'euros amb més de 1.200 accions d'investigació. La Universitat Jaume I va destinar en 2018 vora 4 milions d'euros del seu pressupost a sufragar diferents accions d'investigació i de contractació de personal pre- i postdoctoral. També va recolzar la participació en projectes europeus i internacionals de R+D i la direcció de revistes científiques editades per l'UGI. Entre les estructures de suport a la recerca destaca la posada en marxa de l'Oficina de Projectes Europeus i Internacionals. També el Parc Científic, Tecnològic i Empresarial de l'UGI, SpyTech, que va commemorar el seu 10è aniversari, va continuar amb nombroses accions de foment de l'emprenedoria, com la primera edició d'UGI Emprèn on Social. Per la seva part, la Biblioteca de l'UGI va mantenir el seu suport indispensable a la docència i la investigació i va aconseguir durant el curs passat prop d'1 milió d'entrades. En gener es va inaugurar la Biblioteca Digital del Menador i, coincidint amb el Dia del Llibre, es va presentar el portal de coneixement obert. La Jaume I és una universitat oberta al món i estretament vinculada amb el seu entorn. Amb aquest objectiu, durant el curs 2017-2018 es va promoure la mobilitat estudiantat, PAS i professorat amb altres universitats, especialment estrangeres. Pel que fa a les pràctiques, que és un dels trets diferenciadors del model educatiu de l'UGI, més de 3.700 estudiants les van realitzar el curs passat i 50 van gaudir del programa de pràctiques internacionals Erasmus+. Es va potenciar la xarxa internacional d'ambaixadors i ambaixadores, que van visitar 80 universitats de 26 països. A més dels convenis amb institucions i universitats de tot el món, cal destacar la posada en marxa de la Càtedra Ciutat de Castelló, la Càtedra EK Carlos Cubillo de Comptabilitat i Auditoria de Comptes i l'Aula Fundació Banc Sabadell de Promoció del Talent. El programa Campus Obert va comportar la realització de diverses activitats culturals i de formació en les comarques de Castelló i nord de València. En aquesta línia, el programa d'extensió universitària va encetar un procés per a valorar les competències dels agents socioculturals i va mantenir projectes com País Rural o Patrimoni, que demostren el compromís de l'UGI amb les zones rurals.
El programa Alumnis a UGI va continuar les relacions entre ells i les exalumnes, la societat i la universitat i va gestionar amb el Servei de Comunicació i Publicacions els actes oficials de graduació, on van participar prop de 1.000 graduats i més de 2.000 familiars. El 24 de maig de 2018, l'UGI va presentar la seva memòria de responsabilitat social que forma part del Pla de Responsabilitat Social Universitària i serveix per a retre comptes dels impactes econòmics, socials i mediambientals que la universitat produeix. A més, l'UGI va aprovar aquest curs un protocol per a la detecció, prevenció i actuació en els supòsits d'assetjament laboral i sexual, que incorpora elements com el reconeixement de l'assetjament entre l'estudiantat, el ciberassetjament i l'assetjament per motius d'orientació sexual, d'identitat i expressió de gènere. També es va aprovar el protocol per al canvi de nom de persones transsexuals, transgènere i intersexuals. Per últim, el compromís social es va manifestar en diverses actuacions de cooperació universitària al desenvolupament, així com en accions vinculades amb el comerç just. L'UGI va continuar el programa UGI Voluntària i el de pisos solidaris al barri de Sant Llorenç, entre altres. El Paraninf es va consolidar durant el curs 2017-2018 com un marc de referència cultural de qualitat, oferint una programació variada d'arts escèniques, música i cinema. Així mateix, es va mantenir una àmplia activitat expositiva a la Llotja del Cànem i a l'Espai Cultural Menador, que va acollir més de 40 activitats culturals. També cal destacar el treball del Servei d'Activitats Socioculturals a través de les aules de cinema, fotografia i música, així com el Festival de Teatre Reclam i el d'Imaginària Fotografia en Primavera. També es va realitzar una nova edició de l'Escola d'Estiu dels Xiquets i de les Xiquetes, amb més de 600 participants. L'UGI va apostar, com sempre, per la promoció d'activitats esportives i per un estil de vida saludable, i per sisè any consecutiu va lliurar les beques Càtedra Endavant Villarreal Club de Futbol de l'Esport, que valoren els mèrits acadèmics i esportius. A més, estudiantat de la Jaume I, va guanyar 9 medalles en els campionats universitaris d'Espanya. L'editorial Publicacions de la Universitat Jaume I va continuar fomentant l'edició digital i en paper i la seva col·lecció Aldea Global, coeditada amb l'Autònoma de Barcelona, València i Pompeu Fabra, va obtenir per primera vegada el segell de qualitat en edició acadèmica. L'UGI va continuar la seva política proactiva de comunicació a través de tot tipus de mitjans i el seu portal web va assolir una audiència superior al 1.000.000 d'usuaris. El curs 2017-2018 va estar marcat també pels nombrosos processos electorals que van permetre renovar els òrgans de govern, començant per les juntes de centres i els seus deganats i direccions i completant-se amb les eleccions a claustre. El 16 de maig, la catedràtica de Filologia Anglesa, Eva Alcón, va ser elegida rectora de la Universitat Jaume I, la primera dona al capdavant de la institució en els seus 27 anys d'història. El 13 de juny va prendre possessió, acompanyada del nou equip de govern paritari i reestructurat en denominacions i funcions. El curs 2017-2018 van ser investits doctors honoris causa el professor Romà de la Calle i els economistes Stefan Classen i Alan Kirman. En la commemoració del 27è aniversari de la creació de la universitat es van lliurar els premis atorgats pel Consell Social a la comunitat universitària. També es va lliurar la medalla d'or de l'UGI a Xarxa Teatre, a Dolores Cortés i a Joan Francesc Mira. Finalment, cal destacar la concessió el 8 de setembre de la medalla d'or de la ciutat de Castelló a la Universitat Jaume I per la seva contribució al progrés de la capital de la Plana. El pressupost de despeses per a 2018 va ascendir a 98.520.000 euros, un 36,5% menys que en 2017 per criteris de prudència, el que ha exigit un esforç de tota la comunitat universitària. Quant a les inversions, la consignació va ser de 2,5 milions d'euros, 4 voltes menys que en 2017, al no comptar amb la subvenció de capital de la Generalitat Valenciana per a la realització d'inversions en la Facultat de Ciències de la Salut, les titulacions de la qual són ateses per l'UGI sense cap ajuda addicional. Durant el curs passat s'han acabat les obres de la primera fase de la Facultat de Ciències de la Salut. En relació amb els actius més valuosos de la universitat, els recursos humans, el personal docent i investigador ha sigut de 1.752 membres, mentre que el personal d'administració i serveis ha arribat a 640 persones.
La Fundació General de la Universitat Jaume I va donar suport a nombroses activitats com el programa d'escola d'estiu, el procés d'avaluació de l'activitat docent, la gestió de beques i ajudes a l'estudiantat o la gestió d'Espaitek, entre d'altres. La Fundació Universitat Empresa va afavorir la promoció de convenis de recerca entre l'UGI i les empreses de Castelló i amb la gestió de la formació continuada i del postgrau propi. La Fundació Isonomia va continuar la seva tasca de formació en igualtat i els programes de sensibilització, entre els quals destaquen el programa Enginyera, per què no? I el projecte Sense etiquetes. El treball de tota la comunitat universitària al llarg del passat curs va permetre que l'UGI revalidara la seva posició de referència en els principals rànquings universitaris. Així, el rànquing institucional més influent del món, el conegut com a rànquing de Xangai, ha situat de nou la Universitat Jaume I entre les primeres 600 institucions d'educació superior del món. L'UGI també ha posicionat 5 matèries en la reconeguda classificació. Aquest reconeixement ha vingut a sumar-se al realitzat pel rànquing Times Higher Education, que situa l'UGI entre les 150 universitats europees millor valorades en docència, sent la 43a europea i la 7a espanyola en l'apartat de compromís amb l'estudiantat. Aquests reconeixements internacionals evidencien l'excel·lència aconseguida per l'UGI i encoratgen la comunitat universitària a encetar un nou curs amb voluntat de millora i superació.